L'Ajuntament de Banyoles ha organitzat diverses activitats per celebrar el Dia Mundial de l'Aigua que es commemora aquest dimarts 22 de març. Les propostes, pensades per a un públic familiar, es faran el proper cap de setmana per fomentar la participació i pretenen incidir en la difusió de l'origen de l'aigua de l'estany. Al mateix temps volen conscienciar la ciutadania sobre la importància de l'aigua i la problemàtica que suposa la seva escassetat. Ens interessa molt fer aquesta celebració, donar importància i rellevància al Dia Mundial de l'Aigua per donar també un punt de missatge, de conscienciació a la societat davant la importància i el problema al mateix temps de l'escassetat de l'aigua. Ho hem dit i ho hem repetit moltes vegades, Banyoles és un illot dintre la situació de la sequera que pateix actualment el país, però no per això hi hem de passar de puntetes o hi hem de donar l'esquena. L'activitat central serà una recollida de residus a l'estany en caiac, vorejant la riba, que es farà aquest proper dissabte de 2:15 a 2:45 del migdia. La proposta està organitzada conjuntament amb la secció de piragüisme del Club Natació Banyoles i és oberta a persones majors de 12 anys que s'han d'inscriure prèviament a piragüisme@cnbanyoles.cat. El Club Natació Banyoles els facilitarà el material necessari. Bé, per protegir i per respectar i per conscienciar sobretot els esportistes, ja que nosaltres en fem un ús a diari i moltes hores al dia, és la nostra eina de treball, la nostra eina de hobby, de satisfacció, d'executar l'esport que més ens agrada, i què millor que conscienciar tant els més petits, que passen sempre per una etapa de conscienciació de l'estany, de respecte, de sensibilització de l'entorn, i que hem de ser els màxims protectors a l'espai natural que tenim, perquè és una conca lacustre que és única, podríem dir, en el món. Per commemorar el Dia Internacional de l'Aigua també s'han programat activitats de descoberta de l'entorn per donar a conèixer l'estany, els recs i la gestió de l'aigua. Dissabte a les 11 del matí es farà l'activitat Exploradors de l'Estany, on els participants podran descobrir tot el que amaga l'estany i el seu entorn, observant els macroinvertebrats que hi viuen. Els recs i les activitats que s'hi han originat al voltant al llarg de la història centraran també l'activitat Descobrim els recs en família, que es farà diumenge a partir de les 11 del matí. Les inscripcions per a aquestes dues activitats es poden fer per correu electrònic o per telèfon. Paral·lelament es podrà visitar també l'exposició Recs, Banyoles i l'Aigua, 12 segles de cultura hidràulica, a l'espai expositiu Can Terrades. A més, els més petits també podran descobrir la força de l'aigua al parc d'aigua situat al costat del Rec Major al carrer Girona. Bé, bon dia a tothom. Gràcies